Hola, què tal, nois? Ei, moja, seu. Sabíeu que el Miquel ha tingut un accident amb quad i està molt trist? Què dius? L'hem d'ajudar. Bona idea. Que ja no crec en mi, que el món continuaria igual si jo no fos aquí. Llavors m'esforço a recordar la teva cara al meu davant, la meva orella escoltant, la teva veu baixet parlant, dient que guanyar-me el destí només dependria de mi. I vaig prometre prendre el repte a partir d'aquell instant. Respira.